Què fem? Agafem el seitó molt fresc. I què hi fem? Li traiem les tripites i el cap. Com? Així? Sí. Així? I ara què fem? El posem a l'aigua amb gel. Com l'hem fet aquest seitó amb papallona? Hem obert aquest seitonet i ens ha quedat un seitó papallona. De bo? Què és això? No ho sé. Seitons amb papallona i seitons sense el cap i la tripa. El posem a l'aigua. Després el traiem i el posem a un plat amb farina i el rebossem per dalt. I el traiem i expulsem. Expulsem, important, expulsar. Jo el poso, perquè el poso escriure, que també ja porten molta estona. Són els ulls. El posem els expulsem, Com estan? Bons. Pues,